Para acabar, només com a fer-los algunes petites reflexions sobre l'escola. Ja hem vist que l'hem encertada amb la tria que vam fer, no?, de demanar-li al doctor Xavier Antich que vingués a fer aquesta conferència avui, no? Perquè precisament, si agafem el final del que ell explicava, no?, la crisi de la política actual, no?, és sobretot la crisi de l'exemplaritat, no?, per damunt de qualsevol cosa, no?, de l'exemplaritat dels polítics, però també dels servidors públics d'una manera més en general, no?, perquè no hi ha crisi de la política sense que en definitiva se'n ressenti el conjunt, no?, del servidor públic. Jo, que ja he vist l'ala oest de la Casa Blanca, normalment, no, per això m'he confós, normalment abans d'anar a dormir, i ho vaig fer ahir, precisament, veig un capítol de House of Cards, no?, perquè precisament és el revers d'aquesta sèrie, no?, perquè aquesta sèrie que té un aspecte més d'exemplaritat, no?, l'ala oest de la Casa Blanca, aquesta altra és l'aspecte exactament al contrari, no?, és la mala bava, és la, no?, la traïdoria, és la politiqueria en el més mal sentit de la paraula, no?, que fins i tot porta al punt de que marit i muller, no?, es barallen d'una forma cruel, no?, per l'aspiració d'arribar a ocupar el càrrec que volen, no? Per tant, és el contraexemple de l'ala oest de la Casa Blanca. Per tant, els recomanaria que al mateix temps que veuen això mirin l'altra pel·lícula o l'altra sèrie, sobretot per llevar-se al matí i pensar que com a mínim han de fer el contrari del que diu, del que acaben de veure, per dir-ho així, no? No sé si vostès han llegit el llibre del professor Jordi Casasses, que es diu La nació dels catalans, no? És bastant explícit, que diu el difícil procés històric de la nacionalització de Catalunya, no? Aquest és un llibre que recull molts articles, és bastant fàcil de llegir, es va publicar el 2014, i del que parla, bàsicament, el que és actualment president de l'Ateneu Barcelonès, el professor Casasses, parla del procés de catalanització de Catalunya, en el sentit que George Mosse li va donar a la nacionalització de la massa, no?, en el context de la Mancomunitat de Catalunya, no?, perquè el gran problema que hi havia en els anys de principi del segle XX, no?, dels anys 10, 20 i 30, precisament era el problema de la catalanitat, el problema de construir un país que en aquell moment, diguéssim, havia quedat desfilagarsat pel procés històric vingut a partir de la pèrdua de les institucions al segle XVIII. Havien encetat un procés d'industrialització, evidentment, després del segle XVIII. Catalunya havia estat construït, diguéssim, s'havia construït des d'una perspectiva econòmica d'una forma claríssima, però no tenia allò que en definitiva acaba sent fonamental en diguéssim, anterior a la institucionalització d'un país, que és imaginar la pàtria. Imaginar la pàtria, o per dir-ho en termes, com ho diria Benedict Anderson, imaginar la pàtria imaginada és un procés previ a la institucionalització de qualsevol entitat política. Sense imaginar com ha de ser aquesta nació, és impossible construir les institucions. I això és el que, en definitiva, va acabar fent Prat de la Riba i tota la generació noucentista que va construir la Mancomunitat, no? És un mite, sempre diuen que és un mite, que la Mancomunitat va fer quatre coses, no? Va fer moltes coses, però amb una sabata i una espardenya, per dir-ho així, no? El problema no era de pressupost, el problema era d'imaginació. I el més important que va fer Prat de la Riba és imaginar el futur, que és el que estava dient abans el professor Xavier Antich. Imaginar el futur era imaginar que Balaguer necessitava un telèfon, que les comunicacions era allò que presidiria el món
del segle XX no? I XXI. Perquè imaginar que la cultura seria allò que ens civilitzaria i, per tant, va omplir Catalunya de biblioteques. Imaginar que una administració havia de ser forta i exemplar i per això va imaginar una escola d'administració que primer es va dir d'administració local, després va passar a denominar-se amb la denominació que té actualment. No? Per tant, crear uns funcionaris públics o uns servidors públics que estiguessin al servei d'un ideal. Un ideal que, des de la seva perspectiva nacionalista, evidentment era un ideal patriòtic, era un ideal de construcció d'un país. Doncs bé, nosaltres no estem en la fase de la necessitat de la nacionalització de la massa, perquè en el fons la nacionalització de la massa, més o menys, si fa o no fa, ja existeix. Nosaltres estem en la fase, o així ho han decidit, des de la perspectiva fins i tot democràtico-electoral, estem en la fase de la sobiranització de les institucions. Estem en la fase de la necessitat de crear unes institucions robustes que siguin capaces d'assegurar el benestar públic de les, no? dels ciutadans d'aquest país. I, per tant, per fer això, per aconseguir això, hem de construir això que nosaltres n'hem dit, estructures d'Estat. Les estructures d'Estat no són estructures de control sobre la ciutadania. Les estructures d'Estat són aquelles peces necessàries que faciliten, desenvolupen i despleguen les polítiques que han d'ajudar a la ciutadania. I una d'elles és formar el servidor públic. I des d'on es forma el servidor públic? Doncs, evidentment, a través d'una escola. I això és el que volem que sigui l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Nosaltres no tenim l'arrogància ni la pretensió de creure que arribem a un lloc i tot el que s'havia fet abans era dolent. Perquè el millor que pot fer algú que quan entra de nou a un lloc és mirar cap enrere i veure tot el que ha estat, tot el que s'ha fet per acumular-ho i sumar-ho al que tu tens i rectificar allò que no funciona i dotar-te de nous objectius. I la nostra pretensió és convertir l'escola en una escola nacional de govern i d'administracions públiques per crear els servidors del nou estat, tingui la forma que tingui aquest nou estat, perquè això no ens pertoca a nosaltres exactament de discutir-ho, sinó el que a nosaltres ens pertoca de fer és dotar dels instruments necessaris perquè això pugui ser possible. I per això la nova escola ha decidit, diguéssim, refer-se, o això ho han decidit els polítics, no? I en concret la consellera Meritxell Borràs ha apostat per aquesta opció de constituir una escola que reforci, millori, no? I faci, diguéssim, més fàcil el coneixement del que s'ha fet fins a aquests moments, no? Perquè suposo que tots els que estan aquí asseguts que siguin funcionaris coneixen l'escola d'administració pública perquè alguna vegada han fet algun curs perquè els donin un paperet per pujar en l'escalafó, no? Això que és, sembla un puzzle, no? De la 7, de 2, a 27, a 27.1, C14, C18 i tot això que és un jeroglífic pels que no estem acostumats en aquesta cosa, no? I aquests coneixen l'escola d'administració pública, però aquells que no formen part d'aquest sistema, si ara jo faig la pregunta, expliqui'm què fa l'escola d'administració pública, tothom es quedarà mirant i dirà, doncs, ben bé tampoc sé ni tan sols on és. És el carrer Ausiàs Marc, cantonada Girona, el número 20. I què pretenem nosaltres? Que allò que ja oferim o ofert l'escola, que és el múscul, durant molt de temps ha estat el múscul de l'escola, que és la formació contínua professionalitzadora de tots els servidors públics, doncs millorar-ho, no? Fer-ho, diguem-ne, més extens, fer-ho menys administrativista, no perquè no creguem en la necessitat de conèixer les lleis com aquestes han de ser, sinó pel que deia el professor antic en aquests moments, no? Perquè moltes de les crisis
que avui vivim i de les desconfiances que vivim i de l'estat de protesta que, diguéssim, ja fora d'aquestes parets tenen a veure amb una crisi moral, una crisi ètica sobre el servidor públic. Per tant, aquesta serà una de les parts. Aquí vostès ens poden demanar el que vulguin, perquè, com els diria la subdirectora general Sílvia Alonso, que és la que és responsable d'això, ens poden demanar cursos a mida, coachings, que en diuen ara, del que vulguin, des de saber-se plantar en públic, per dir-ho així, a saber fer una organització, a treballar en equip, en grup, dinàmiques, el que vulguin. Per tant, no vagin a gastar-se els diners a fora amb una consultora que els costarà un munt de calés, diguéssim, i que en un temps de pressupost retallat vinguin a nosaltres, que és gratuït i és de l'administració pública i són dels nostres, per dir-ho així, i per tant hi ha gent que els pot donar el servei que vostès demanin i de la manera que ho demanin. I l'altra part que nosaltres en aquests moments farem i ressaltarem, perquè creiem que això és molt important, és tot el que té a veure amb l'alta direcció pública, els mestratges, els postgraus, la recerca, el pensar coses que millorin l'administració pública. Per exemple, la captació del talent que existeix en l'administració pública i que precisament per les costures estretes que té l'administració fa que es perdi d'una manera absoluta. Per tant, una institució que va néixer el 1912, que es va refer el 1987 amb una llei de recreació, per dir-ho així, de l'escola, amb un requet de reforma del 2011, més o menys, el 2016 la posarem de nou en marxa i al final del nostre trajecte de renovació serà la redacció d'un avantprojecte de llei que permeti fer aquest nou model d'escola, no per ara, probablement, estrictament, sinó per, com deia el professor antic, perquè pensem en el futur. Actuem ara, però pensem en el futur, perquè no, diguéssim, serà el present dels nostres fills i dels nostres nets. Moltíssimes gràcies per l'acollida d'avui.